per la qualitat de vida de les persones amb problemes de salut mental. 1999-2024. La Fundació Drissa es crea el 23 de març de 1999, impulsada per l'Institut d'Assistència Sanitària i dos empresaris a títol individual. Neix amb la missió de millorar la qualitat de vida de les persones que tenen problemes de salut mental i molt especialment de les que tenen un trastorn mental sever. Ho farà a través de la implementació de dues línies de treball, la integració laboral i l'habitatge, acompanyades de centenars de projectes que han contribuït al seu creixement i consolidació. L'any 2000, Drissa posa en funcionament el servei d'acollida i borsa de treball com a porta d'entrada a l'entitat i impulsa el servei de formació amb l'objectiu de facilitar l'aprenentatge d'un ofici i accedir així a un lloc de treball. L'any 2001, l'entitat crea el Centre Especial de Treball Drissa, l'empresa de l'organització. Aposta per la creació de brigades en els sectors de la jardineria i forestal, la neteja i la pintura. Les primeres persones treballadores residien a l'antic psiquiàtric de Salt. L'any 2003, Drissa posa en marxa el primer servei prelaboral a Girona, amb la finalitat de proporcionar un primer itinerari laboral a través de tallers de capacitació teòrica, tècnica i professional. Serà un dels primers prelaborals de Catalunya. L'11 d'abril fa realitat la creació de la Fundació Suport Girona, juntament amb diferents actors del territori. L'any 2004, l'entitat obté la primera certificació de qualitat segons la normativa ISO 9001 de tots els serveis en marxa fins al moment. Aquest any neix el programa de ràdio Ens patina l'embrague, un magazín radiofònic de referència pensat, conduït i produït per persones amb problemes de salut mental. S'hi treballaran diferents competències i contribuirà a la lluita contra l'estigma social del col·lectiu des de Ràdio Salt. L'any 2005, conscient de la necessitat d'habitatge del col·lectiu, Drissa projecta el servei d'habitatge de l'entitat i a l'any 2006 el posa en marxa amb dues llars amb suport i un total de 6 places. Aquest any també impulsarà el Club de la Feina, embrió del servei de suport al mercat laboral ordinari de l'entitat, des d'on ajudarà les persones a trobar una feina, mantenir-la i oferirà a l'empresari l'acompanyament i assessorament que necessita. Alhora, Drissa esdevindrà part activa del programa Incorpora de l'obra social La Caixa, que neix llavors per afavorir una inserció laboral a persones amb risc d'exclusió. Aquest any, l'entitat esdevé membre fundador d'Enfeina, associació que representa les entitats d'iniciativa social de l'àmbit català que promouen la inclusió social i laboral de persones amb un problema de salut mental. L'any 2007, la Fundació Drissa amplia el Centre Especial de Treball per augmentar les possibilitats d'ocupació i ho farà amb un dels projectes més emblemàtics de l'entitat, l'horticultura ecològica. Desenvolupa l'activitat a Campllong, al Gironès, en una finca d'11 hectàrees. Biodrissa serà la seva marca, una marca que neix amb el segell de la sostenibilitat, producte saludable i de proximitat. L'any 2008, l'entitat ampliarà l'àrea d'habitatge amb el servei d'autonomia a la pròpia llar. Aquest any neix el grup Èxit, organització empresarial impulsada per la Fundació Mashirgu, Ecosol, empresa d'inserció de Càritas, i la Fundació Drissa per ampliar les opcions de negoci de les 3 entitats i, conseqüentment, l'ocupació. Anys més tard, es crearà el Clúster Èxit. El 2011, la Fundació Drissa s'acredita com a agència de col·locació autoritzada per la xarxa ocupacional del Servei d'Ocupació de Catalunya. L'11 de febrer de 2012, obre el primer establiment de fruita i verdura ecològica Biodrissa al Mercat del Lleó de Girona. Vendrà els productes de temporada de l'horta. L'any 2014, l'entitat obté la certificació de qualitat ISO 14001 medioambiental per a tots els seus serveis. L'any 2015, Drissa avança en els serveis de suport i millora de l'autonomia de les persones amb trastorn mental amb l'impuls del servei d'atenció domiciliària. Aquest any també implementa una línia de servei de manipulats. El 2015, també impulsa el que esdevindrà la campanya anual del Dia Mundial de la Salut Mental a les comarques gironines, juntament amb l'Associació Família i Salut Mental de Girona i Comarques, l'Institut d'Assistència Sanitària i Suport Girona. L'any 2016,
Biodrissa amplia la seva oferta amb el que serà un dels productes estrella de la marca. Els sucs naturals, ecològics, de fruita i de verdura i productes ecològics de quarta gamma. La carta de sucs comptarà amb la col·laboració de Fundació Alícia. El 2016, l'entitat inicia el seu periple internacional, que anirà enfortint amb els anys. Seran nombroses les visites d'estudi europees acollides. Concretament, aquest 2016 s'incorpora a un projecte de cooperació internacional a Bluefields, al marc de l'agermanament de la ciutat de Girona amb aquest municipi de Nicaragua en qualitat d'experta en inserció laboral i salut mental. L'any 2017 creixen els recursos estructurals de l'entitat. En l'àmbit social es posen en marxa 2 nous serveis prelaborals, una a Figueres i una a Santa Coloma de Farners. La finalitat? Acostar els serveis a les persones. En l'àrea productiva, la Fundació obre un obrador per a la transformació de la producció agroalimentària Biodrissa. L'entitat inicia l'estudi d'una nova línia de negoci, el càtering, que es consolidarà en els anys posteriors. Aquest any també neix el projecte Aprendre a l'hort de l'escola, de gestió i manteniment d'horts escolars a centres educatius de primària. Serà un projecte social, educatiu i inclusiu amb els infants a càrrec de persones amb una problemàtica de salut mental, el professorat i gent gran voluntària de l'obra social La Caixa, que donarà el seu suport econòmic a la iniciativa. L'any 2018, la Fundació Drissa, com a membre d'Enfeina, i el Consorci per a la Formació Contínua de Catalunya posen en marxa un projecte per avaluar les competències de les persones treballadores per tal que es puguin acreditar professionalment, clau per optar a un lloc de feina. Mentre el projecte estratègic Biodrissa es va consolidant i el 14 de febrer de 2019 l'entitat obre la botiga Biodrissa Barri Vell de Girona. S'assentarà el model de negoci, punt de venda i espai de degustació. Biodrissa oferirà una àmplia gamma de producte ecològic fresc de la temporada i preparats per emportar o degustar en el mateix establiment amb una proposta de menú diari dissenyat per mantenir una dieta equilibrada. La botiga serà una de les seus d'una nova iniciativa del grup Èxit, el projecte Reebooks, de llibres de segona mà. L'any 2019, Drissa emprèn el projecte Benestar a la feina, amb l'objectiu d'analitzar el clima laboral de l'organització. Així, posa en marxa una aplicació web interactiva a través de la qual poder mesurar l'estat d'ànim de les persones treballadores i recollir opinions de forma anònima en temps real. A principis de l'any 2020, la Fundació Drissa aposta pel projecte La Foixarda, un projecte social pioner especialitzat en l'atenció a la salut mental en l'àmbit de l'educació que creixerà a través de convenis amb diferents universitats i centres docents. Aquest any, a causa de la pandèmia de la Covid-19, l'entitat emprèn mesures excepcionals i adapta els serveis i equips a les circumstàncies del moment. Malgrat les dificultats, el patronat de la Fundació decideix no fer cap ERTO i no es perdrà cap lloc de feina. Durant aquest període s'implanten nous projectes, entre els quals destaquen el programa d'intervenció psicoeducativa anomenat Construint una adaptació saludable o la figura dels agents digitals. L'any 2022, la Fundació Drissa signa formalment l'entrada com a membre de ple dret de l'Aliança 2030 i referma el seu compromís amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS. Aquest 2022, Biodrissa llança al mercat les melmelades i compotes de poma ecològica amb marca pròpia i dona el tret de sortida al projecte Centre de Visitants a la finca de Campllong. L'any 2023, Drissa impulsa la primera nit de la salut mental, empresa i salut mental, per compartir amb el món econòmic del territori el repte d'abordar amb èxit el benestar de totes les persones treballadores a la feina i el compromís empresarial i professional inherent al canvi. Fundació Drissa, 1999-2024. Una aposta ferma per la qualitat de vida de les persones amb un problema de salut mental, pel seu lloc de feina, pel seu dret a viure dignament. Gràcies a totes les persones, empreses i institucions que heu fet possible aquest avenç. Més de 3.000 persones ateses. Més de 170 persones en plantilla.
Més de 100 empleats amb problemes de salut mental. Més de 270 persones ateses cada dia a l'àrea de capacitació i al servei d'habitatge. 81 places de servei prelaboral. Un 50% de taxa d'inserció laboral. 4 milions d'euros de pressupost. I en antena, més de 800 programes de ràdio. Amb agraïment especial a l'equip de l'entitat. Moltes gràcies per molts anys.